La final a 4 cada cop està més a prop per als nois del Club Bàsquet Viladecans. Aquest cap de setmana han sumat una nova victòria davant el CC. Des del primer minut de joc i fins al final, els verds han anat per davant i a la mitja part han marxat els vestidors amb un avantatge de 16. A la represa han sentenciat un marcador de 94 a 69. El fet que els pivots s'hagin carregat de faltes prematurament ha obligat a Bonic a reestructurar l'equip. L'entrenador ja ha anunciat que per als propers partits podrien veure una nova cara a la plantilla. Estic veient que haurem de fer una incorporació immediata perquè no aguantarem la Lliga, no podem aguantar amb tres pivots perquè, clar, avui aquest equip ens ha creat molts problemes, no? I equips que tinguin una bona bateria de pivots, pues, si se'ns carreguem de faltes prematurament, com ha passat avui, no? Que bueno, avui almenys han acabat tots jugant, no? Que l'altre dia no en va acabar cap, no? Però que s'haurà d'intentar una incorporació, però ja, immediata. La passada no va ser una bona setmana per a l'equip, que va veure com el seu rival directe, el Castellbisbal, assolia la victòria per 28 punts de diferència. Bueno, vam fer un ridícul espantós, vull dir, aquesta és la realitat, no? Vull dir, vam començar desconnectats, vam començar 19-2, vam recuperar 30-24, quan semblava que l'equip ja havia refet i entrava dintre del partit i anàvem a plantar cara, però ens vam fer un parcial i ens vam anar al descans de 20, no? I a la represa pues, ja no hi havia manera de retallar i bé, va ser un partit horrorós, no? En la propera jornada el bàsquet Viladecans visitarà la pista dels Sitges, on es trobarà de ben segur amb un equip amb ganes de victòria. Qui s'endugui el gat a l'aigua tindrà gairebé assegurat el bitllet a la final.